Som Terra, Mar i Foc, amb Mariona Giral. Gràcies! Bona tarda, masnovins i masnovines, moltíssimes gràcies, sou molt amables. Doncs bé, un cop més he estat triada per conduir aquesta darrera sessió de la nostra festa major virtual, oi? D'aquesta festa 2020 del Masnou, d'aquest Connecta't a la festa. I és que resulta que es veu que la noieta aquesta que havia de venir de Barcelona, doncs s'ha perdut. Sí, jo sé que sembla mentida, oi? Però s'ha perdut. Mirin el missatge que ens ha enviat. Escolteu, estic venint, no sé exactament on soc, perquè he baixat del tren i he girat i, bueno, jo anava caminant, em pensava que us trobaria, però no sé, vaig a veure si trobo algú també que em pugui una mica dir, perquè és que no hi ha ningú aquí. És que, no sé, m'han dit que sí, que és aquí, que és això el Masnou, però no ho estic trobant. Bueno, que ja vinc, vale? Que és que estic venint, però m'està costant molt, de veritat, no sé què està passant. A veure què diu aquí. No sé, bueno, ja vinc, no crec que trigui massa, ho sento. Que és un tremoliadota. Resulta que estava ell resguard i diu que jo vinc. Mare de Déu, bueno, és igual, perquè sigui com sigui, servidora els acompanyarà durant aquest vespre, I què els puc dir? Doncs que avui, un cop més, com cada any per aquestes dates, per Sant Pere, quina data tan important, aprofito per felicitar el meu home. Pere, t'estimo. Doncs cada any per Sant Pere tenim la despertada, oi? Aquesta cita amb els petards i els sorolls. Avui han estat els diables qui des de 3 punts del Masnou ens han despertat per parlar-ne d'això i de moltes altres coses. Tenim aquí la Sarai dels diables del Masnou. Espereu, ho repetiré. Per parlar de tot això i moltes coses més, tenim aquí la Sarai dels diables del Masnou. Ai, ara! Seu, carinyo, m'he aprimat 3 quilos, de veure que no sortia, dic a veure com ho arreglaré. Si no vens tu i no ve de la Barcelona, mare meva. Què tal, Sarai? Molt de gust de saludar-te. Estàs bé? Nervioseta, potser? Bueno, pot ser. Jo ho estic més, així que no pateixis. Escolta'm una cosa, has vingut a parlar-nos dels diables. Doncs explica'm coses. Des de quan sou els diables del Masnou? A veure. Pues la colla es va fundar el 1981. Déu-n'hi-do! Ja som una miqueta vells, ja tenim velles glòries. I, bueno, com a junta actual la tenim des de fa 4 anys, ara. I, bueno, jo crec que la gent té bastanta constància de que nosaltres existim. Sí, tant. Ens remarquem bastant amb les activitats que fem. I, bueno... Molt bé, parlem d'aquestes activitats. Per exemple, en un any normal, com si diguéssim, un any que no hagués passat, oblidem-ho, tot el que ha passat, diguem, vosaltres quines activitats tot al llarg de l'any, què feu? A veure. Jo crec que en fem masses. Sí? Jo crec que en fem masses, perquè acabes una activitat i va passat un mes, ja n'has de fer una altra, ja has acabat aquella, ja n'has de fer 3 més. Llavors, sempre col·laborem una miqueta amb els Reis Mags quan venen. Molt bé. Ajudem, abans quan es feien els testons, per exemple. Després sempre fem alguna cosa per Carnaval, a Festa Major, que són les activitats més grosses que fem, que amb el pregó, amb els correfocs, que si el holi, la despertada. Després fem també la botifarrada, fem el castanyot i després fem a desembre, és l'última activitat que fem, ja fem la sopa de pedres. Molt bé, Déu-n'hi-do, quantes coses. I tothom pot ser, així de cop i volta, pot ser un diable o busqueu una gent determinada? No sé, pregunto. Jo crec que tots portem un diable dins. Aquesta maldat d'anar butxant per aquí, llançant pebre a les paelles, fotent coses, picant els timbres i sortint per la finestra, aquestes coses jo crec que les fem tots. Llavors, en principi, nosaltres no neguem a ningú que pugui ser diable. Però s'ha de ser una mica així, no? Sembla que no vagis tirant benzina per tot arreu, després encenent-ho, aquestes coses. Això no, que ja no seria una broma, això ja no seria xerinola, això seria un susto gran, Per la resta, sí. Si tenen a partir de 7 anys, pots ser membre de la colla. Molt bé, membre de la colla, digues que sí. I el més petit que teniu ara mateix? 6 anyets, que està a punt de fer el 7. I el més gran, ara mateix, o la més gran? Jo crec que té uns 68. Jove, 68 és jove. Aquí no discriminem a ningú. Molt bé, ben fet. I teniu el mateix número de nens que de nenes, de nois que de noies, d'homes que de dones? No, és curiós, però hi ha més noies
que nois. Això vol dir que les dones són més diables que els homes, us hi fixeu? Aquí el Masnou, vull dir, després arreu, doncs no ho sé, no? Molt bé, escolti, teniu xarxes socials, que ara es porta molt això de les xarxes, oi? Perquè la gent us pugui veure, us pugui seguir, pugui veure quines activitats feu. Bueno, jo crec que ens hem modernitzat una miqueta, ja tenim el Facebook, tenim la nostra pàgina i després tenim l'Instagram. Molt bé. Hi ha alguna activitat que ara, per aquesta situació, per la festa major, hagi quedat parada, però que el proper any puguem veure, per exemple, el correfoc? L'any vinent? Sí, no? A tope. Bueno, tenim l'esperança que si aquest any s'arregla una miqueta la situació puguem arribar a fer alguna cosa abans que acabi l'any. Ai, seria fantàstic, oi que I sí? si no, pues res, ho acumularem per l'any que ve, tu, farem partida doble. Això, ben acumulat, i l'any vinent, 2, tu, Clar que sí. fantàstic. Sarai, aprofita que tens una càmera davant. Hi ha alguna cosa que et quedi per dir, que tinguis moltes ganes de fer saber? Sí que en tinc unes quantes, però en recalcaré una Vinga. que jo crec que és bastant important i que la gent a vegades no és conscient, que jo crec que la festa major està feta per tothom. Et poden agradar més o menys les activitats que es puguin fer, indiferent de l'entitat que les dugui a terme, però jo crec que quan una activitat no ets partidari d'ella, ni de que es faci, ni de que hi hagi gent que la recolzi, el fet de cometre agressions verbals i després passar a les agressions físiques, Mai. crec que estan fora de lloc. Clar que sí. Doncs aquí jo crec que és un bon missatge. Violència mai, ni per festa major ni enlloc, oi que no? I si no t'agrada, doncs mira, gires cua i una altra cosa, no? Una mica com que hi ha per tothom. Em sembla un missatge fantàstic, Sarai. Moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes gràcies. De res. Gràcies per ser aquí. I l'acomiadem amb un fort aplaudiment, no? Potser, o què? Aquí. Ja pots baixar per allà. Gràcies. Merci. Gràcies. Mireu, perquè veiem que fem les coses ben fetes aquí, eh? No, home, perquè si no, què? Ara s'ha de seure un altre camí, aquesta nena molt bé, però clar, ara imagina't, ve un altre i ens estan mirant per la tele. Aquesta no la toco perquè no cal que no s'hi ha assegut ningú. Així, ja veuràs tu. Encara sort que no s'hi ha recolzat així massa, perquè si no l'hauria de netejar sencera. Ai, calla, que l'he tocat. Vinga, ja està, ja hi som. Tapo aquí no ha passado nada, i estic preparada. A veure, Ara us vull parlar dels nostres següents convidats. Són uns convidats molt especials que també coneixeu i també Pol Sorollam, oi que sí? Ells són l'Alícia, en Joan, la Virtu, en Miquel, el Cisco i la Susi dels Trabucaires Ducata. Hola! Hola, Alícia! Què tal, reina? Ja pots seure. Seu tranquil·la perquè jo mateixa personalment l'he netejat, així que pots seure. Mira, ho ensuma, fa una bona olor. I tant, la teva sí perquè no l'hem tocat abans. Què tal, benvinguts? He dit bé els noms, oi? Sí. Em falta alguna, oi que sí que heu vingut amb més gent? Sí, Teniu per aquí baix. falta l'Olga, que la tenim per aquí baix, que està en formació. Ah, molt bé, Falta doncs l'Olga. encantada, Olga, Digues benvinguda, com a casa teva, reina? Bueno, escolta, quina patxoca, Quanta gent. Aquest vestit que porteu a mi m'apassiona, m'encanta tant ells. Aneu com molt guarnits. D'on ve la tradició aquesta, Alícia, dels trabucaires? Bueno, el Joan potser ho explicarà una mica millor. D'on ve, Joan? És igual. La tradició dels trabucaires, de fet, és molt antiga. Ve, de fet, del segle XVI, Sí? dels bandolers, antigament també de la Guerra del Francès, del 1808 al 1814, de la Guerra del Francès a la Guerra dels 6 anys, que es diu. Després això, amb el temps, es van convertir, de fet, en gent, podem dir, de pau, que es diu, gent festiva. Som gent de pau, Sí, això gent de sempre. pau totalment. I ara el que fem és galejar a les festes. Galejar vol dir fer gala. Clar. Fer gala. Sortir a cridar a la festa. Nosaltres, igual que els diables, cridem a la festa. Molt bé, És això. molt bé. I en concret, els trabucaires Ducata, perquè jo tinc una mica d'enrenou. Sí. Trabucaires Ducata, CUL Ducata, associació veïnal, que m'ho podeu aclarir perquè tothom Sí. ho sàpiga i tothom sàpiga una mica les coses pel seu nom. L'associació és l'associació veïnal del CUL Ducata. Molt bé, associació veïnal del CUL Ducata. Quin nom, també. Bueno, perquè d'antigament el CUL Ducata es coneixia a la part final d'Ocata, que més o menys és des de Torrent de l'Assa fins al final del poble, que era on quedaven les últimes cases de pescadors. Ah, molt bé. Sí. Llavors, és una associació veïnal. I dintre Exacte. tenim diferents vocalies, llavors diguem ara la que tenim més activa és la vocalia dels trabucaires, que estan a tope. Actius, Són els que no Els que pareu. fem més soroll. Ah, molt bé. I quines activitats feu? A veure, durant l'any, així en un any normal, quines coses feu? Com a associació veïnal, Com tu vulguis, em pots dir l'associació veïnal i aprofitant que tenim aquí els trabucaires, Sí. Vale. els trabucaires en concret. bueno, com a associació veïnal fem representació una miqueta de les preocupacions dels veïns i veïnes. Molt bé. Participem a la festa major,
També donem suport a les activitats de Nadal i fem algun dinar popular. Això sempre. Jo, durant aquestes festes, que ho he estat seguint entre el YouTube aquest i aquí que he estat de presentadora, ho he anat seguint, i totes les associacions de veïns, els casals d'avis, aquí al Masnou són molt de fer trobades gastronòmiques d'aquestes, i ben fet que fem, oi que sí? I per la festa major feu alguna cosa en concret? Que aquest any no s'ha pogut fer, però feu... Aquest any no. No, home, clar. Aquest any no. Però normalment així, una tradició que tingueu, vosaltres, com... Nosaltres, els trabucaires, per la festa major, sortim amb una de les... o de nit, o fer matinades, també. El que passa que aquest any s'ha parat tot. També tenien que fer la trobada nacional de Catalunya de trabucaires, que som 300 o 400 trabucaires que ens reunim. Déu-n'hi-do. S'ha tingut que desdir, evidentment. Ara intentem a veure si es podrà celebrar el 27 de setembre. Ai, ja queda poquet. Però amb tot, no se sap ara ben bé si... Estem animats a fer-ho, però el 27, en principi... És una mica just, encara. Una mica justet. Però anem a esperar. Però bueno, anem a esperar, tenim ganes de fer-ho. Hem d'esperar això, creuem els dits. I fem sortides, també hi ha una festa que tampoc s'ha pogut celebrar aquest any, que és el Dia de la Dona Trabucaire, és molt important. Dic la dona trabuquera perquè reivindiquem també tot el tema de la dona encara dins de la societat. Perquè hi ha homes i dones trabucaires. Aquí tinc una dona trabucaire que té una pinta estupenda. La paritat a la nostra colla és... La paritat a la nostra colla és home i dona, home i dona. Ah, molt bé. Bueno, la cap de colla és una dona. Ben fet. Que està bé. Així anirà ben recta la colla, clar que sí. I molt recta. Escolta'm una cosa, i edats, què? Tothom, tot s'hi val? O dieu, no, mira, millor que a partir d'una edat determinada? Edat tenim de 60 i pico fins a 30. Molt bé. Sí, sí. I qualsevol d'aquí del Masnou, qualsevol pot ser, bueno, clar, de l'associació veïnal m'imagino que has de ser del Colducata, oi? Sí, primer. Però escolta'm, dels trabucaires també has de ser del Colducata o qualsevol pot ser trabucaire? No, primer has de ser de l'associació veïnal. Clar. Sí que millor si ets veí, perquè si no tens ben fotut, no? No, però pot ser gent de Masnou, també. Si hi ha una persona de Masnou que vulgui estar dins de la colla, el que sí és evident que té que... Perquè, veiem, la nostra colla està vinculada dins de l'entitat. Som una vocalia, per tant, té que ser soci. Clar, bueno, clar. Però vull dir que qualsevol persona... Sí, qualsevol persona que tingui ganes de fer soroll i tal. Doncs ja ho sabeu, qualsevol persona pot ser trabucaire. Això està molt bé, I tant que sí. Escolta, Joan, Alicia, qualsevol de vosaltres, hi ha alguna cosa que us quedi per dir? Alguna coseta, aprofitant que teniu una càmera davant, que digueu, mireu, jo no vull marxar d'aquest programa sense dir això. Bueno, com a associació veïnal, que tenim moltes coses pensades i molts projectes en ment, que ens falta un local, que estem en procés d'una mica de recerca i de tenir un local fixe on poder tirar endavant totes aquestes idees que tenim. Molt bé. Així que la reivindicació és un local, no? Com si diguéssim per ser concrets, perquè vagi la cosa directa. Molt bé. I nosaltres, jo, personalment, com a colla de trabucaires, m'agradaria aprofitar aquesta benentesa, aquest moment, per dir que nosaltres, trabucaires, el que volem a Masnou és que hi hagi molta germanor amb el poble. Aviam, aquí a Masnou hi ha diables, hi ha molta gent que fa soroll i ens ho passem molt bé, estan vinculats a la pólvora. Llavors, hi ha moments que ens trobem com que hi ha gent que és normal, gent que tenen gats, gossos, animals de companyia, i aquesta sensibilitat una mica... Jo vull deixar ben clar que nosaltres, primer, quan anem a fer una actuació, marquem un recorregut. Aquest recorregut el té l'Ajuntament. Aquest recorregut està anunciat, el sap tothom. I nosaltres des d'aquí volem dir, si algú està malalt, perquè a vegades ens han trucat, escolta'm, Joan, quan passis per aquell carrer, sisplau, mireu de no fer soroll. La cap de colla diu, aquí no disparem, que hi ha una persona que està malalta. Vull traslladar el mateix a una persona que tingui un animal que estigui malalt, una persona que digui el meu... Ens poden trucar amb tota la llibertat del món i dir, per on te passeu? Per aquí? Doncs em puc trobar amb aquest mateix problema. Sigui un gos, sigui un gat, sigui... O sigui, això que quedi clar. Em sembla molt bonic, volem que la festa sigui per tothom. Per tothom, també per la gent que té animals. I obriu la porta que en comptes d'arribar, doncs que us ho diguin abans. És que a vegades sents comentaris així una mica i jo que els accepto, perquè evidentment la crítica s'ha d'acceptar. I tant, sempre que sigui constructiva. Exactament. Molt bé, doncs em sembla, escolta, això és molt bé perquè és conciliador. Ara estem en un moment de sortir d'aquesta cosa junts, donant-nos les mans i apretant ben fort perquè necessitem la força de tothom, oi que sí? Bueno, doncs moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies a tots sis, quina bona colla, i a tu també, Olga, encara que no estiguis aquí, per mi hi ets, moltíssimes gràcies, i a veure, perquè jo he de netejar abans de presentar, aneu fent, tu, aneu baixant, sí, perquè jo tinc feina a netejar, un aplaudiment, sisplau, sí, gràcies, adéu, adéu.
Ai, se m'ha girat feina, Si m'ho haguessin dit, si m'haguessin dit que jo avui havia de fer això, potser m'ho hagués rumiat, oi? No, que no passa res. Mira, faré una cosa. Com que ara només he de presentar una persona, en comptes de netejar les 2 cadires, només netejaré una, oi? Total, no gastem, no ens oblidem dels nostres... Bueno, va, una miqueta, per si de cas s'acosta o passa qualsevol cosa, que no diguin. Ja està. La persona que vull presentar ara és molt especial també, oi? Espera que deixo això. Oi... Com que no netejo prou a casa, doncs aquí també, oi? A veure, aquí. Estic bé, oi? Mono o què? Heu vist quin vestit m'han posat? Sí. Doncs a veure, dic que vull presentar una persona que per mi és especial, perquè a casa meva, de tota la vida, sempre s'han escoltat moltes sardanes, enllaunades, per suposat, Però el meu pare era molt aficionat. I llavors avui, quan m'han dit que havia d'entrevistar aquesta persona, doncs m'ha fet moltíssima il·lusió, perquè estic parlant de la Carme Pruñonosa de l'agrupació sardanista. Carme, què tal, reina? Ja pots seure tranquil·la que personalment he netejat, A veure, Carme, la primera cosa que hem de dir és que la Carme tothom la coneix com la Carme Pru, oi? Sí. De tota la vida? De tota la vida. La Carme Pru de les sardanes, oi que sí? Escolta'm una cosa, a la vostra entitat m'ha cridat molt l'atenció quan estaven a baix posant els micros i tot, ho he sentit i he pensat, ai, això ho rescato i preguntaré. Sou 2 persones? En teoria som 3. Ah, 3, molt bé. 3. El que passa és que n'hi ha una, que és la Pepita Seguer, que ara en aquests moments no pot estar al 100% amb nosaltres. Ah, bueno, i està com pot. Exacte. Qui fa el que pot, ja està, això ho deia el meu pare. Ella i el seu marit són un dels pilars de l'agrupació. Molt bé. Sense ells... Clar, jo el que volia fer referència és que entre 3 persones... Sí, hi ha la presidenta, que és l'Angelina Fabregat, sí. I jo. Déu-n'hi-do. Sí. Tirar endavant, saps? Sí. Agrupació sardanista del... Déu-n'hi-do. Sí, fa 3 o 4 anys que estem demanant gent que vingui amb nosaltres a Junta per ajudar-nos, perquè som poca gent i no hi ha manera. Bueno. El dia de la plec sí, venen a ajudar-nos diverses persones que són sòcies i ens venen a donar un cop de mà, però no és suficient. Bueno, doncs va aquí la primera reclamació, oi? La primera demanda que fem és gent per l'agrupació sardanista, aquesta és la primera. Digue'm una cosa, quines activitats durant l'any, a quines activitats feu? A on arribeu? Quines coses prepareu? Doncs sobretot sardanes, fem audicions, audicions de sardanes que duren 2 hores i cada vegada ve una cobla diferent. I també fem la plec, que enguany pel Covid el vam tenir que ajornar, no suspendre, ajornar. Molt bé, això està molt bé. Ho correrem una miqueta més enllà. Sí, hem pensat de fer-ho pel 22 de novembre d'enguany, però esclar, tot depèn dels permisos de l'Ajuntament i de com vagi tot plegat. És que ara mateix la situació... Amb això dels rebrots i tot això. Bueno, d'això no vull ni parlar, però tot és tan incert, a més s'han hagut d'acumular tantes coses, oi? Tot s'ha hagut de parar i ja ho posarem més tard, que hem de tenir una mica de paciència, tothom ha de tenir una mica de paciència i a poc s'anirà fent tot. O sigui que hi ha projectes, què més? Sí, després per l'agost fem el sopar sardanista un cop l'any. Fem el sopar, doncs tothom del poble que es vol afegir amb nosaltres, primer fem un sopar, un pa amb tomàquet, un tradicional pa amb tomàquet amb pernil del bo. Molt bé. I després a darrere fem les sardanes. Sí, i ara aquest any ens tenim que ajuntar, aviam què fem. Bueno, doncs a veure. Si fem, no fem... Molt bé. I acolliu gent de totes les edats? Sí. Clar que sí, totes. Quants més millor. I han de venir ja sabent ballar sardanes? No, no cal. I llavors qui els ensenya? Jo. Tu? Jo. Ah, tu fas les classes? Oi, doncs t'he de demanar un favor, Carme. Oi, què dius ara? Home, m'has d'ensenyar a ballar res. Però si no el vaig preparada, que no ho veus. Bueno, però no professional, així, 4 tonteries. No, fem-ho, no... Ai, em faries un favor. Sí, perquè jo tota la vida ho he volgut fer, però no ho he fet. Va, animem-nos, ja veuràs, vine. Què dius ara? Sí, dona, ja veuràs. Però si fa quasi 3 mesos que no ballo, estic desentrenada. Un més desentrenada estic jo, que fa tota la vida que no ho he fet. Però, aviam, ara, per exemple, està prohibit donar-se les mans. Ah, sí, clar. No podem, i tenim que mantindre la distància. D'acord. Després l'únic que puc fer és fer-te els passos bàsics, però bàsics el que li ensenyem als nens. Molt bé, ja està bé, perquè jo sóc una nena, en el fons. El normal és anar creuant els peus
I en aquest cas no creuarem perquè jo no porto el calçat adequat. Vale, doncs no creuem. I em podria fumar de cap. No, només em faltaria això, ara que perquè hi mal. No creuarem i farem els passos bàsics. Mira, posarem les mans a darrere l'esquena. Molt bé. I començarem amb el peu esquerre. Esquerra. I ara farem els curts. Curts, molt bé. Els curts, mira, 1, 2, 3, mira. A veure. Un, canvi, dreta. Ah, molt bé, canvi, és això. Esquerra. Ah, ja ho tinc. Canvi. Molt bé. Dreta, canvi. Molt bé. Esquerra. Canvi. Dreta. Canvi. I ara, si vols, podem fer els llargs. Ai, mare, em complicaràs molt la vida? Una miqueta més. Ah, bueno, provem, a veure. Una miqueta. A veure si sabré. Mira, comencem ara, mira. Vinga, va. 1, 2, 3. Sí? Canvi. 1, Ah, ja ho tinc. 2, 3. Canvi. Canvi. A veure, ja ho tinc. 1, 2, 3. Oh, ja està. Jo soc sardanista. 1, 2. Després hi ha els aires. Aires? Ara hem de fer aires? Mira, 1, Ai, he de saltar. 2, 3. Canvi. 1, Ah, salto poquet, no veig? 3, amb el genoll. Canvi. Amb el genoll. 1, Molt bé. 2, 3. Canvi, Canvi. molt bé. 1, Ja ho tinc. 2. I he de saltar més fort o no? I ara farem el salt. Ara salt. 1, 2, 3. Molt bé, Canvi. ja ho tenim, mira. Ai, Dos, espera, estic 3. ballant sardanes. Ui, I visca la festa major. Visca la festa major. M'agrada molt això del visca. Visca la festa major. Visca. Em penso que m'he fet mal al turment. Ai, doncs M'he doblegat el turment. jo no en sé. No pateix. Mira, fem una cosa... Quin mal em fa. És que no és calfat. És que sóc tòtila de fer les coses així. Clar, a lo loco. primer s'ha d'escalfar un. Clar, no passa res. No hem fet l'escalfament. No puc posar el peu a terra. Jo crec que... Escolteu, fem una cosa. Fem una petita pausa, d'acord? Ens mirem un vídeo de les sardanes, que segur que us agradarà, i fem una pausa perquè jo necessito posar-me gel. Ui, és que jo no sé si podré tornar. Mireu, si no tornés, moltes gràcies. Oh, quin molt que em fa, Gràcies per l'oportunitat que m'heu donat, gent del Masnou, i ens veiem a la propera. Ui, m'aniria també a agafar-me, però no puc. Tira endavant, que si cauré... Ai, per una vegada que em trobem. Ai, mare de Déu. Ai, com... Temps era temps. Explicava la meva àvia que en l'època dels primers pobladors d'aquestes contrades, cada any, per les mateixes dates i sempre a la platja sota la llum de la lluna, es produïen uns fets màgics. Les persones de més edat a la comarca, sàvies en experiència i coneixedores dels secrets més preuats de la natura, formaven 3 comitives des de 3 indrets diferents del poble, en els quals s'havien recollit els elements que haurien de convertir-se en ofrenes màgiques. Terra de Masnou, aigua de mar i magma incandescent procedent de la terra. Quan les 3 comitives arribaven a la platja, dipositaven les ofrenes i al llarg de la nit cantaven i dansaven al voltant d'elles. De la màgica barreja en sorgien 3 nimfes alegres, juganeres i delicades que amb els seus encants embadalien grans i petits i feien les hores més alegres, donant pas a dies de festa i diversió. Invoquem, doncs, de nou a les 3 nimfes per donar pas a una festa major plena de vida i alegria.
s'acosta la nostra festa major. Que l'emoció de la nit no ens faci perdre les distàncies. No ens podem relaxar, evitem el rebrot, que la mascareta i el gel hidroalcohòlic formin part de la festa. Distàncies de seguretat. Siguem assenyats, ja ens abraçarem i amb més força. Bona festa major i feliç Sant Pere! Hola, sóc l'Anna València, la directora de la residència Magnòlia del Masnou i com ja sabeu no hem tingut cap cas de coronavirus. Tot això ho hem aconseguit gràcies a l'esforç del nostre equip. Amb disciplina, Amb il·lusió, confiança, amb coneixement. Feliç festa major! Som terra de tradicions i volem seguir abraçant les festes que ens han vist néixer. Som un mar d'emocions. Per això volem sentir cada segon deixant-nos emocionar per tot el que ens envolta. Som foc de passions i volem tornar a viure amb passió cada nit i cada espurna que ens encén. Les nimfes no abandonen. Amb la nostra força i la seva màgia tirarem endavant. Perquè tots i totes som terra, mar i foc. Vam sortir als balcons per aplaudir els herois que ens han retornat les nostres vides. I ara hem de sortir al carrer per aplaudir la cuina dels nostres restauradors, les col·leccions de moda de les nostres botigues, el comerç que omple de color els nostres carrers, la cultura del nostre poble, els professionals que dia rere dia ens cuiden i aquells que ens serveixen les millors estones, perquè ara, més que mai, ens en sortirem si ho fem junts. Més que mai, queda't al Masnou. Molt bé, no, molt bé, escolta, estupendo això, Bueno, ja torno a ser aquí, meus novins, meus novines,
Mira, saps què ha passat? Ara resulta que m'han trucat per telèfon fa res, fa 5 minuts. Sort que venia, estava passejant amb el Ramon per aquí. Diu, nena, que has d'anar corrents cap allà. Dic, per què ha passat? Diu que resulta que el que estava presentant s'ha fet mal un peu. Dic que s'ha fet mal un peu. Diu, sí, està ballant sardanes. I què dius ara? Mira, la bleda assolellada s'ha fet mal ballant sardanes. Valga'm Déu, com és... Dic, i l'altra, aquella dels cavallots, aquella boja que deia que... Diu, no, aquesta està treballant a la platja. Dic, ja, treballant. Aquesta deu estar en tetes allà per la platja, que ja l'he vist jo, per les guinguetes. Bueno, dic, bueno, la de Barcelona, què? Perquè havia de venir una de Barcelona. Dic, què ha passat? Diu, no, que s'ha perdut i estava ell resguard. Dic, des de luego. Escolta'm, quin desastre. Dic, bueno, ja vindré. Total, així acabarem com havíem començat, et sembla? I, escolta, no podia tenir millor entrada que... Ho heu vist o no? Els bastoners. Qui és la responsable? La Rosa, no? Vine aquí, ara sí, vine, Rosa, vine. Vine que vull parlar amb tu, vine. A veure, què tal, guapa? No ens podem acostar massa, hem de mantenir les distàncies. Bueno, si te la vols treure una mica perquè se't senti, i si... Així, jo estaré aquí, no pateixis que jo estaré aquí. A veure, explica'm coses. Aquesta tradició de les bastonades, no? D'on surt? El ball de bastons? Bueno, el ball de bastons antigament era el típic ball de les passes que li diuen, i també hi ha la versió que era un ball del nom de la terra i per honorar tot el que és la sembra i tot això. I bueno, nosaltres a més no teníem tradició bastonera i la vam voler assumir i fa 8 anys que som colla. Mira. En 2012 és quan vam començar i bueno, m'ha arribat a ser 3 seccions, la colla adulta, la de mitjans i la colla petita. La colla petita és la que hem vist ara, Escolta, que monos, tan petit, i clinc, com trinquen, tu, Després veureu a la colla adulta, que som nosaltres que ballarem al Viruel Sant Pere, que he dedicat al dia d'avui. Molt bé, clar. És veritat, feliç Sant Pere, tots els Peres, Molt feliç dia, és el primer ball que vam fer quan vam començar. Molt bé. Escolta, pel que dius, teniu totes les edats. Sí. Es necessita ser d'una mena especial per ser... No. L'únic que fem és que hi ha un mínim d'edat, o sigui, majors de 5-6 anys. Clar. I no tenim Home, és que més petits no deuen ni coordinar, no? Bueno, hi ha alguns que sí. Ah, sí? Els més espavilats? Les nenes, segur que les nenes. Hi ha algun nen també. Algun nen també, bueno, va. Quan creixen ja canvia la cosa, però també. Bueno, estupendo que quan creixin. Escolta'm una cosa, i m'has dit que fa tants anys, que no sé què, durant l'any, vosaltres quines activitats feu? A veure. Fem molta col·laboració amb les entitats del poble. Estem fent coses amb els gegants, amb els diables, fem fira, intentem col·laborar amb totes les entitats del poble. Fem també la nostra festa bastonera, el ple de Rauxa, que ho fem un cop també a l'any, que convidem a totes les entitats del poble que tenen alguna cosa a veure amb el ball tradicional. Molt bé. I sempre convidem alguna entitat de fora del poble. L'invitat especial, no? Sí, intentem que sigui 2 o 3 colles de fora i també d'un altre tipus de cultura, no només catalana. Ah, molt bé. És un intercanvi? Un intercanvi, perquè es vegi una miqueta de tot el que... I per festa major, en concret, hi ha alguna activitat així especial per la festa major? Bueno, normalment la tradició és que fem el cercavila amb els gegants, algun any hem estat amb ells i una altra vegada hem fet la nostra exhibició amb una altra entitat. Molt bé. I escolta, aquesta pregunta és una mica més personal, però després d'aquests mesos, oi, d'estar a casa també bastonegeu per no perdre la pràctica o què? Home, hem fet alguna coseta confinats. Hem fet algun vídeo de confinament que ha quedat bastant xulo, que estan per les xarxes i hem fet alguna coseta també per festa major. Bueno, i així d'aquesta manera... Amb moltes ganes de tornar a ballar i de tornar a la normalitat com totes les entitats. Clar que sí, jo també tinc moltes ganes de ballar i moltes ganes de tornar a la normalitat. Segur que tornem. Rosa, no t'entretinc més perquè vull que balleu. T'ha quedat alguna cosa per dir? Alguna cosa que diguis, jo això vull que ho escoltin? Bueno, només que estem oberts a que vingui tothom a ballar amb nosaltres. Estem els divendres en la normalitat a la Barqueta. Tots els divendres de 7 a 9 assagem allà. Esperem que tothom s'animi una miqueta i ampliar la colla al màxim. Clar que sí, diu assagem, més que assajar, és entrenar això, perquè amb aquests bots que foten... Traiem molta adrenalina, traiem moltíssima adrenalina, ja ho veureu ara. Jo de vegades al Ramon tinc unes ganes que hauré de venir i fer cop de bastó. No, treus molta... Exacte, molt bé, ben fet. Escolta, doncs molt d'ànim, endavant. Com has dit que es diu aquesta cosa? Virulet Sant Pere. Doncs vinga, dedicat a Sant Pere i a tots vosaltres. Som-hi, apa!
Goitos! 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 Escolta, quina ballada més maca, no? Aquí l'Eulàlia i el Pere, vale que te pego, Clar que sí! Escolta, he de cridar l'Arnau. On té l'Arnau? Vine aquí, Arnau, vine, que parlarem una mica. Vine, home, tinguis por, que no menjo per ningú. Com estàs? Molt bé, i tu? Bé, que si no et poso micro... Sí, si no, malament. Però hem de guardar la distància, aquestes coses. Ja l'he desinfectat, el micro, no es pensin vostès que jo sóc marrana, que no ho sóc pas, A veure, digue'm una cosa. Colla de geganters, 80 del Masnou. Què vol dir que 80? L'any passat, els gegants, en Pere i l'Eulàlia, van fer 80 anys. Aquest any fan 81, però bueno, sempre queda millor els números rodons, no? No, 80, Déu-n'hi-do, jo encara no els tinc i els temo. 80, Déu-n'hi-do. 80, sí. Però m'imagino que en aquests 80 anys heu fet reformes, no? Com si diguéssim, l'heu fet una mica de cirurgia estètica, perquè clar... Sí, de fet, aquests dos gegants no són els gegants originals. Els gegants originals són, de fet, són els que fan 80 anys, els que tenen 80 anys, són bastant més pesats i més alts. Per això en el seu moment es va decidir fer una rèplica. Sí, una rèplica, perquè clar, la colla en el seu moment tenia una edat, ara ja ens hem renovat una mica, però... No podien. Exacte. Llavors, imagina't, que hem de sortir. El problema va ser aquest. Clar, i s'han fet aquests que són preciosos. I s'han fet aquests que són unes rèpliques originals, originals idèntiques. Molt bé. I ja està. Molt bé. I escolta'm una cosa. Sempre fas la mateixa pregunta, però penso, és que aquesta gent que fa tantes coses pel poble, jo crec que són d'una mena especial. Que si ara, que si els trabucaires, que si els diables, no sé què. S'ha de ser d'una mena especial, perquè a més aquí has de coordinar, portar un bitxo gegant d'aquests i anar fent voltes, a ciegues, perquè no es veu res. És aquí dintre, o sí que veus? Bueno, tenim la finestreta aquesta, però no, és justet. Veiem només el que tenim davant. Només el que tens davant, imagina't. Només el que tens davant, sí. Que si no coordines te la fots. Exacte, no, home. Bueno, una mica de coordinació s'ha de tenir i una mica de sentit del ritme també. Clar, perquè van girant el ritme. Exacte, però sobretot el que s'ha de tenir són ganes. Això és important. I força una miqueta, o no pesa tant. Què deu pesar cada gegant d'aquests? Què pesa, aproximadament? Doncs ara, igual et menteixo, però uns 50 quilos més o menys. Valga'm Déu, 50 quilos? I quan pot durar una ballada? Són com aquestes? No, dura molt, perquè durant tota la cercavila potser... Exacte. Bueno, això també depèn de l'energia que tenen els nostres músics, els nostres grallers i els nostres timbalers, que en solen tenir bastanta. Els tenim aquí darrere, Foqueu-los bé, goitels, que també són protagonistes de la festa. Clar que sí, home! Sí! A vegades tenen més energia ells que nosaltres, que els portadors, i això a vegades... Tu ets portador? Jo sóc portador. Molt bé, ja se't veu, un home fort. Se't veu que vaig al gimnàs, sí. Sí, jo també hi vaig. Des de casa tinc una cosa d'aquelles de seure't al sofà i fer així amb els pauinos, així faig clic, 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 me la van portar a casa, del Amazon o no sé què em va dir la meva filla, diu, ja, fes això i ja ho faig, escolta'm. Llavors, vosaltres, per exemple, un any qualsevol, un any que no hi han passat coses aquestes lletges que ni volem esmentar, les vostres activitats quines són? A veure. La nostra activitat principal durant l'any és portar la cultura gegantera a tots els pobles de Catalunya. Molt bé. Llavors, normalment... Feu una gira, un tour. Exacte, fem un tour. Tour per Catalan Tour, no? Exacte. Llavors, normalment el que fem és nosaltres anem als pobles, ens conviden, i llavors nosaltres per Festa Major els convidem amb ells. Ah, que bonic. Per això per Festa Major solen haver-hi bastants gegants. Clar. El que passa que aquest any, amb el que ha passat, doncs no hem pogut anar enlloc i per tant ells tampoc podem venir. Però bueno... L'any vinent. Serà una festassa, tu. I fora de les activitats, diguem, de la festa major pròpiament, durant l'any els gegants descansen o tenen altres dates així emblemàtiques que diguis, aquí surten? Bé, normalment, ara fa uns anys amb la colla se'ns va posar la ceba, perquè clar, a Masnou la festa major és per Sant Pere, però també la gent no ho sap, ara ho estan sabent, però hi ha Santa Eulàlia, també. Home, i tant, la Lali. Exacte. I llavors, bueno, se'ns va fotre la ceba allò de dir, bueno, hem de sortir una altra vegada. Molt bé. I sortim 2 vegades allò a Festa Grossa aquí a Masnou i després doncs a la resta de pobles de Catalunya. Reivindicar la Lali. Exacte. Molt bé. Llavors sortiu altres vegades, molt bé. Edats, digue'm edats. Edats, doncs edats realment no n'hi ha ni topall cap amunt ni topall cap avall. Molt bé. S'han de tenir ganes i pulmons, això sí, i força, però bueno, a part d'això es pot venir de comparsa tranquil·lament. Perquè no només tenim gegants, tenim gegantons, tenim els capgrossos. Ah, sí, capgrossos, l'altre dia vaig veure una que més la conec, la vaig veure pel dia i dic, oita, la del capgros, quina gràcia. Molt bé, escolta, jo crec que podeu tornar a ballar, no? Feu una coseta, una ballaroqueta. Bueno, de fet, podríem fer el ball propi que tenim. Sí. I doncs ja està, el ball de Masnou, que passa que t'hauré de deixar perquè em toca ballar a mi. Et toca ballar? Doncs vinga, vés a ballar, no fos dit, vés a ballar, vés. Mira que guapo que està, Apa, doncs us deixo amb una nova ballada gegantera, clar que sí, fot-li, vinga!
Doncs escolteu, ja ho tindríem això, Ja ho tindríem. Quina llàstima, oi? Ha passat de pressa, trobo. Jo que al principi deia, va, home, va, ara farem una festa major per la tele. Però què és això? Em semblava que era una bajanada. I bé, esperant, ha estat tot un èxit, Ha estat tot un èxit. Estic contenta jo d'haver participat. Això és una cosa que explicaré sempre. Les veïnes, ara vaig pel carrer i ja m'ho diuen. Enriqueta, que l'hem vist per la tele, que s'ha entrevistat l'alcalde. Dic, sí, ara som amics ja amb l'alcalde. Ha estat un gust fer això, de veritat que sí, No podem marxar sense donar les gràcies, perquè és de ben nascut, ser agraït. Moltíssimes gràcies a totes les associacions, a totes les entitats, a tots els artistes que han passat per aquest escenari de Can Homet per dir la seva, per participar, a tota la gent que ens ha gravat aquests vídeos fantàstics, també per dir la seva, també per representar, oi? I el poble del Masnou, que tan bé s'han adaptat a aquesta situació, aquesta mala passadeta que ens han jugat, oi? Espero que l'any vinent ens trobarem als carrers, ens trobarem a les places, ens trobarem a la platja, a les guinguetes, i riurem de tot això que ens ha passat. Escolta, i direm, te'n recordes l'any passat que ho vam fer per la tele? Va estar bé també, oi que sí? I tant com sí, ha estat molt bé. I jo, Enriqueta Vilaplana i Puig, he estat molt feliç de poder compartir aquesta estona amb vostès. De la de Barcelona no diré res més. Bueno, sí, diré que la fotin, tu. S'ha de ser cara dura, Quines coses. En fi, masnovins, masnovines, espero que hagin tingut una molt bona festa major, bon Sant Pere per tothom i endavant amb el final de festa! Clar que sí! Fort! Adéu a tothom i gràcies, us deixo amb els tabalers! Vinga, som-hi la tabalada! Som-hi, això m'agrada. Oi, Tom, oi, Tom.